Aquest desembre de 2020, després de 7 mesos gairebé ininterromputs de treball, s'obre al públic la primera fase de Circusland, que pretén convidar el visitant a un passeig per les arts del circ, els seus orígens, història i evolució. Una col·lecció de 537 peces disposades en 3 plantes i que al llarg de diferents sales de l'equipament mostren la història dels 250 anys de circ amb un recorregut per les diferents disciplines de la pista: acrobàcia, equilibris, màgia, malabars, trapezi. Una atractiva presentació fa participar el visitant i el transporta a un món màgic a través de les sales de l'edifici de Cal Coro, que ocupa l'espai de la casa abacial del monestir de Sant Pere, des de les mil·lenàries acrobàcies xineses al Cirque du Soleil, sense oblidar els joglars de l'edat mitjana, prefiguració dels malabaristes actuals. Més enllà de preservar el patrimoni i la memòria del circ i de fer recerca, educar i oferir experiències que estimulin la curiositat, l'esperit crític, l'aprenentatge i el gaudi, Circusland estarà fortament implicat també en la vida cultural, educativa, social i científica del seu territori. El muntatge expositiu compta amb una escenografia que ofereix a l'exposició una dramatúrgia capaç d'acostar-lo a les arts escèniques. Lluny d'un museu de col·leccionista on el que preval és l'objecte i la seva quantitat, a Circusland les peces estaran al servei d'un discurs de diferents nivells de lectura, depenent de l'edat, procedència o nivell cultural. L'adquisició de la seu de Circusland, la seva rehabilitació i condicionament per un ús de pública concurrència i el muntatge expositiu han suposat una inversió aproximada d'1,7 milions d'euros. Quan estigui a ple rendiment, el projecte podrà arribar a comptar amb més de 1.000 metres quadrats d'espais exteriors i 3.000 metres quadrats dedicats a exposició permanent i temporal, tallers pedagògics, vela d'espectacles, arxiu, biblioteca, centre d'estudis o oficines. Entre les peces més destacades del museu es troba la maqueta del Cirque Lake, la més gran del món, que desenvolupa amb detall com era un circ a principis del segle XX. El trapezi i un dels mallots de Pinito de Oro, la trapezista més famosa d'Europa, o la col·lecció d'una dotzena de vestits de cara blanca. Circusland és l'única institució patrimonial a Europa dedicada en exclusiva a la història de l'activitat i present circense. La missió del Palau del Circ serà la recopilació, conservació, investigació, difusió i exhibició del llegat cultural que sobre el circ s'ha produït en el món des dels seus orígens.